Hola, bon dia. Què tal? Què em podria dir, sisplau, quina diferència hi ha entre tots aquests tipus d'ou? Hi està l'ou blanc. La gallina és blanca i posa l'ou blanc. La gallina negra posa l'ou negre. Està l'ou, que té el número 1, que és el que estan sueltes i mengen de tot, però és normal. Està l'ou aquest, que té el número 0, el primer dígito és el número 0. Aquest ha menjat igual que aquesta, però no té pesticida ni transgènicos l'alimentació d'ella, que està en camps. I després tenim el número 3, que el 3 estan en gàbies i mengen pienso. El paper de l'ou dins de la dieta mediterrània és introduir proteïnes d'alta qualitat. L'ou és de totes les proteïnes la número 1, perquè té la proporció d'aminoàcids essencials perfecta per ser aprofitat en totalitat pel cos humà. Ens preguntem la quantitat d'ous que es poden prendre per setmana. Recomanen a la dieta mediterrània de 2 a 4 ous per setmana, però evidentment s'ha de tenir en compte l'estat físic de cada persona i també el tipus d'ou que triem per prendre. Una altra de les preguntes que ens fem és com hem de cuinar aquests ous per aprofitar al màxim les seues propietats per la salut. Qualsevol de les seues maneres de la cuina tradicional catalana, passats per aigua, frigits, en truita, totes aquestes maneres són correctes per aprofitar-los. Tan sols que hem de procurar que mai prenguem la clara crua, perquè la clara crua bloqueja l'absorció d'una vitamina i, per tant, perdríem nutrients. Hi ha algunes salses, com la salsa allioli, que aprofitem el rovell i és perfectament saludable per la salut.